dentro, como una pedra amontegada. Una pedra amontegada en una tartera. Fin equilibris. Tía, quan se la coneixies, arribava estimat. No li dolia el que et donava, sempre que fesses al peu de la lletra el que ella manava. La seua era disposar i fer i que ningú no li portés la contrària. Oncle callava molt, però tampoc no hi posava mala cara. Nena, va, estigues al cas. Té, la sopa és sagrada, el plat de més confiança. No hi pot faltar mai a taula, igual que el pa. I ara fixa-t'hi bé, que a més l'hauràs de fer tu sola. Sobretot, no et deixes arribar el ruc a les cols. No t'hi deixes escaure, Ens tornarem a veure. No ens tornarem a veure. Tota l'obra és ella, perquè tota l'obra és el seu món interior, com ella va sentir, perquè era una dona callada, però una dona amb una riquesa interior molt gran i amb un món interior suficient perquè podem explicar tota la història a través d'ella. El meu mort és un assassinat que s'ha d'oblidar de seguida. Davant del seu nom s'han de clucar boques i parpelles amb ciment espès. Primer les persones que les coses. Les persones! Si no vaig a Barcelona aquest camí, me moriré i no hi haré anat mai. Pues mira, jo m'hauré mort sense haver anat i ben content. Està decidit. Cat i ocerata. Oh, com a mi m'agrada més dir. Cada uno recoge lo que siembra. Corre! Venga, tia! No us vull perdre cap any! Ball de rams! Ball de casats! Tot el sorrent i una volta! I tota la tarda ballant i de ben sopat, passarau fins a la matinada. Què una casa de pagès sense un home? L'home té la força per la terra, pel bestiar. L'home té la força per construir, per produir, produir canvis. Tindria a parlar de Barcelona, del mar, o fins i tot de Madrid, del rei, i pensava que tot allò no era de debò, que era una enganyifa. Las noticias sobre el alzamiento nos tienen algo inquietos y ante la inseguridad... Perquè els desgraciats mos havien d'allunyar de l'únic que mos quedava. Mos havien d'allunyar de la nostra misèria sota el nostre tros de cel. Si algú alguna cosa encerta a moure-la, cauré amb les altres pedres rodolant cap avall. Si res no s'atansa, m'estaré quieta dies i dies. M'estaré quieta dies i dies.